Sí, fa 47 anys que visc aquí, aquí a Sant Gervasi, al carrer Krewinkel. Pues de l'any 63. Hace ya veintitantos años. Antes estaba en la avenida Montserrat. Yo nací en Galicia, muchos, muchos kilómetros para allá. ¿Y cuántos años lleva aquí en el barrio? Pues 20 o 30, ya no me acuerdo. Era molt desert. Aquestes cases d'aquí eren torres. Tot això eren torres. I s'ha edificat molt. El que hi ha ara és molt i tot, massa. Era tot com més familiar, era diferent que ara. Ara hi ha tanta botiga, tenim tant de tot, que és una mica massa. Hombre, antes no tenía tiempo de fijarme en las cosas, nomás el trabajo. Jo canvis particularment no hi he notat, perquè els serveis són els mateixos. Bueno, hi falta el tramvia blau i el funicular, de moment. Per aquí, relativament, res. Ni ambulàncies, ni sorolls, ni... Jo particularment no he notat, perquè hi faig la mateixa vida. Amb la meva filla, amb els nets... Si tens precaució, anem com sempre. Avui mateix ja feia dies que no ens havíem vist, doncs quedem. El que no quedem són quatre o tres, però dues perfectament. Si tienes pa aquí, ja estàs. Eh? Tienes pa comer? Sí, pues ja està. Jo havia viscut la guerra, quan bombardejaven, que devia ser... Quin any era? El 36. El 30, el 36. El 35. Exacte. Bombes. Però me'n recordo que anàvem al refugi, però res més, eh? Poc més, eh? El toc de queda? Mai. No, no. És la primera vegada el tema de toc de queda i tot això que mouen per televisió i un diu uns diu una cosa, un altre altra. Nada, que esto que no se estila. Tinc una vida molta vida tinc amb companys, amics i coses d'aquest tipus. Però amb el barri no... Contactes normals. Hola, bon dia... I res més. No tenemos, digamos, locales adecuados para estas cosas. Quizá el barrio no lo necesite o no lo sé. De todas maneras, yo tampoco iría ahí. Me gusta ir a mi aire y donde a mí me guste. Yo sé que no. Yo poca ahora. Poca. Poca. Y había Santa Cecília, que feien reunions, però poc hi havia anat, que fan excursions, però no hi havia anat d'excursió. Home, jo sempre demanaria més netedat. I una miqueta més d'arbre, una miqueta més netedat, sí. Perquè hi ha vegades que, si no plou, vas pel carrer dient que plogui, que plogui. No tenemos muchas cosas donde elegir en el barrio. És que és un barri molt complet, aquest aquí. Hi ha jardins, hi ha espais, hi ha de tot. I tot molt, molt a prop, o sea, no... Els gimnasis, hi ha de tot. Este barrio está más o menos, como te quería decir yo, incluso hasta la policía no la vemos más que de vez en cuando. O sea, que no hay sitios donde... donde poder estar y poder recibir, y menos ahora que está todo confinado, o sea que no. Ya está, estem contentes del barri.